El nostre convidat d'ara assegura que les pedres parlen. Ens parlen d'història. Diu que si ens aturem en silenci als carrers vells de Barcelona encara podem sentir els crits dels avalots, l'olor, per exemple, de les espècies, o els carros i els cavalls. Petites històries dins de la gran història que és la nostra ciutat i que ara queden recollides en el llibre Històries de la història de Barcelona. Avui ens acompanya el seu autor, Dani Cortijo. Dani, benvingut. Bona tarda. Clar, això és difícil, això que deia jo al principi, que les pedres parlen, difícil perquè per la ciutat hi anem molt de pressa, nosaltres, els barcelonins. La ciutat el que passa és que hi ha molt soroll i al final arriba un moment que sents més els cotxes i els turistes i això, i al final no pots arribar a sentir aquestes coses. Per això de sentir, això no és com los otros, que a veces oigo muertos, sinó que és simplement que, jo és la sensació que tinc quan passejo per Barcelona, a base d'anar llegint llibres d'història, diverses publicacions que s'ha fet a base d'investigar, arriba un moment que te n'oblides de com és Barcelona ara, la veus present, però de vegades t'oblides dels cotxes, t'oblides de tot el que no t'agrada veure, i en canvi vas passejant, per exemple, pots estar pel carrer del Rec Comtal i arriba un moment que ja ho has llegit 3 o 4 llocs a diferents llibres, a algun lloc en un arxiu, i tu t'estàs imaginant allà a la gent treballant i així, la gent et diu com et poden anar aquests carrers del centre poderosos, plens de pixats, i tu arriba un moment que estàs la mar de vella. Estàs abstret, realment et parlen les pedres i les coses que t'envolten als carrers de Ciutat Vella, per exemple. Home, aquest llibre fa poquet que ha sortit publicat, ja és un èxit de vendes, hem vist que anava escalant, hem vist que anava escalant posicions, em sembla que per Sant Jordi se't girarà feina, Dani, i tot plegat neix arran d'un blog que, mira, si veiem la samarreta podrem veure el blog d'on neix tota aquesta història d'aquest llibre, que es diu Altres Barcelones, no? Com va començar tota aquesta història? Altres Barcelones va començar, abans de ser un blog, va començar en papers i ha tornat al paper. Va començar amb notes apuntades en papers. Em vaig dedicar bastant de temps a fer rutes, sobretot per instituts, per escoles, de temes d'història. I jo vaig intentar fer el que a mi m'agradava que em fessin quan tenia aquesta edat, que t'intentessin vendre la història per la banda aquesta més curiosa i així, i a partir de l'anècdota enganxar els alumnes perquè... I vaig començar a col·leccionar aquestes anècdotes per les quals, a partir d'aquella anècdota, poder explicar com era la societat a l'època, el context històric i tot això, i quan te n'adones en portes unes quantes, i quan te n'adones t'has tornat un pesat amb els teus amics quan vas pel centre, vas explicant històries, que no pots estar-te d'explicar una història. Estàs allà i dius, ho explico o no ho explico? Va, sí, ho explico. Saps que aquí hi ha... I aleshores arriba un moment que una amiga em va dir per què no ho poses en un blog, perquè així ho podia veure més gent, i vaig fer un blog pels amics. I al principi va ser un blog que em comentaven els 4 amics, després van començar a sortir altra gent, vaig començar a partir dels blogs a conèixer altra gent que també tenia... Quan fa d'això? 2 anys o així. 2 anys. I és un èxit brutal. És un èxit, tampoc. Sí, rotund. Ha guanyat fins i tot un premi. El Premi Blogs Catalunya 2009, no? La categoria cultural. Sí. És a dir, que hi ha fins i tot un reconeixement a la feina que hi ha darrere, perquè deu portar molta feina, no? I hi ha una mica de tot en el blog. Vídeos fins i tot penjats, no? Informació. Vas a bòlit? Vaig moltíssim de bòlit. Hi ha molta gent que em diu, i això com ho fas? Diu, com pots fer tanta cosa? I jo dic, no, és que no ho puc fer. És que no ho puc fer perquè arriba un moment que gairebé s'ha convertit com en una espècie de feina, però que no m'aporta res econòmicament, però que en canvi m'aporta moltíssim a nivell personal i estic aprenent moltíssim. I d'on surten totes aquestes històries? Les històries, bàsicament, surten dels mètodes tradicionals. Arxiu, biblioteca, llibreries de vell. Sí? Em podeu trobar a la Fira del Llibre, ens coneixem tots al final. Sempre som els 4 que estem mirant llibres. I sobretot també el que he aconseguit, que això és una gràcia d'aquest internet i que em fa por de cara al llibre, que el llibre jo no sé què fan amb aquest llibre. A l'internet pots controlar fins i tot d'on et visiten, qui t'entra. Hi ha un grup de Facebook, ara mateix té 1.000 persones i sempre hi ha algú que et diu escolta, Dani, que m'han dit que aquí hi ha una història, a veure si pots investigar, i a partir d'allà vas fent com una espècie de termòmetre de la ciutat on va participar la gent, és una cosa molt participativa, i d'aquí de vegades arriba informació que després s'ha de contrastar, la mires i trobes històries bastant curioses. Anem a explicar algunes d'aquestes històries, perquè algunes fins i tot t'hi has implicat a nivell personal. Crec que és el cas de la història d'un milicià de la Barceloneta, no? De Miquel Pedrola. Explica'ns aquesta història. La història de Miquel Pedrola va començar, de fet, per una persona d'aquesta casa, que és en Rafael Luján, que la primera aparició que... De BTV Notícies, abans al diari de Barcelona. Sí, que em va explicar, el Huertas em va dir que hi havia una pintada d'un milicià a la Barceloneta. Clar, jo no tenia més informació que aquesta, em vaig posar a buscar-la i al final vaig trobar una pintada, posar alguna cosa com Pedrola, vaig començar a investigar entre la gent gran que jo havia entrevistat per altres feines. Mira, ara ho estem veient tot justament imatges. Doncs era aquesta pintada, era com la veieu ara,
i al final em vaig trobar que, mentre jo ho estava investigant i vaig dir això serà una bona història per a altres Barcelones, vaig trobar que estan restaurant l'edifici. I vaig posar el crit al cel, vaig parlar amb l'encarregat... Clar, perquè tot allò es perdia, no? Sí, vaig parlar amb el districte, vaig començar a moure tothom i al final em van dir els del districte perquè això es conservi necessitaríem una mica de suport i així. I en un cap de setmana, sense voler, vaig acabar muntant un sidral amb totes les associacions firmant perquè allò es conservés i ara, tot just ara, em va trucar una restauradora que ara està conservada pintada, que la volen restaurar i es vol rehabilitar. I aquesta persona, que veieu aquí la foto, que és una foto del pavelló de la República, clar, la gràcia és quan vas començant a... Primer comença a ser uns escrits, després, per les memòries d'un altre milicià, te n'adones fins i tot de qui li agradava dintre la milícia, després te n'adones per una altra persona d'una altra cosa, al final veus una foto, veus fotos de quan van fer l'homenatge i és una persona que allò que s'hagués esborrat i va ser com recuperada, i els veïns de la Barceloneta es volien fer samarretes i tot. Podem descobrir, a més en el llibre, històries, llocs que són absolutament desconeguts per la majoria de barcelonins i que fins i tot gairebé els podem veure. M'ha sobtat, per exemple, el cas de les com una mena d'estacions fantasma que hi ha repartides per la ciutat de Barcelona. Què és això, estacions fantasma? Més aviat són estacions abandonades. Sí? Els fantasmes... Mira, jo ja li he posat els fantasmes. No n'hi ha de fantasma. Home, si n'hi ha, això ja és si n'hi ha no s'han manifestat. No és el meu sector, diguéssim, però abandonades sí que n'hi ha, que és, per exemple, aquestes... Mira, no havia vist mai aquestes imatges. Això és l'estació... Sí, hem descobert que un equip d'aquesta casa van a gravar, crec que ara fa un any i poc, en aquesta estació que està a Correus, no? Peu de Correus a Via Laietana. Aquesta estació, per veure-la, el que hem de fer és que pugem al metro de la línia groga, de Jaume I a Barceloneta, només en aquesta direcció, i si ens enclastem contra el vidre, aleshores la veiem. Jo de petit la vaig veure, però després, quan em vaig fer gran, vaig dir, no pot ser que l'hagi vist. I realment, sí, després vaig veure per internet ja, abans d'escriure aquest llibre, ja hi havia molta informació sobre això en internet, i te n'adones que sí, que existia una estació abandonada. Però són estacions que es van construir i mai es van utilitzar. Aquesta, per exemple, a Correos sí que es va utilitzar. Sí que es va segurament utilitzar. gent que ens està escoltant ha dit, sí, home, jo... Són aquestes coses que la gent oblida i quan dius, sí, home, l'estació de Correos. Aquesta senyora, si no, no estaria treballant per res. Clar, és veritat, no tindríem aquesta imatge. Clar, aquí deies, ens hem d'encastar, ho podem veure, si ens posem davant de Correus i ens encastem allò contra el vidre, podem veure encara que allà hi havia una estació. A vegades, si mirem cap amunt, també ens dius, si passegem pels carrers de Ciutat Vella, mirem cap amunt, podem veure les carasses. Sí. Què són això de les carasses? Això que has dit de mirar cap amunt és curiós perquè la ciutat sempre queda mirant cap a terra.